Explica la llegenda que fa molt i molt de temps, al monestir de la muntanya Veleta, un monjo anomenat Ramon li va encomanar una missió al seu millor alumne. El cavall Pont havia de descobrir les cultures dels 18 monestirs que formen l'aldea de Calaulava i portar un objecte típic de cada monestir. Sense perdre ni un minut de temps, en Pont es va posar rumb cap al primer dels monestirs, que es deia Possets. Quan hi va arribar es va trobar amb una òliba que estava plorant. Per què estàs trista? Hola, em dic Blanca i m'han fet fora del monestir de Possets perquè molestava les nits amb els meus udols. Em vols acompanyar? Sí, moltes gràcies. L'òliba, de tan contenta, li va regalar l'anella d'or que duia a una de les potes. Pont li va donar les gràcies i es va posar l'anella. Immediatament va notar com li creixien plomes, el cos se li arrodonia, la boca es convertia en bec i les cames en potes d'ungles esmolades. Què ha passat? Va preguntar el cavall Pont ja convertit en òliba. Doncs que aquesta anella és màgica. D'acord, però tornaré a ser un cavall? L'encanteri dura 2 dies. Si després d'aquest temps et treus l'anella, tornaràs al teu aspecte original. En Cavall Pont i la Blanca van emprendre el vol. Després de moltes hores, van arribar al monestir situat al cim del Teide. Un cop a dins, començaren a buscar l'objecte. Tot investigant, trobaren una carta on hi havia escrit el següent missatge. La joia trobaràs. L'anella necessitaràs. I un secret desvetllaràs. Un secret? Hem de trobar un lloc on l'anella encaixi. Mira, a aquella paret hi ha una porta. L'obriran amb l'ajuda de l'anella. I al mig d'una cambra van trobar un bol de vidre que contenia un líquid incolor com l'aigua. Com que tenien set, el van beure. De cop i volta van començar a sentir un intens cansament i un gran malestar. Van caure en un son profund. Es van despertar en el que semblava un somni. Es trobaven a un lloc estrany, diferent. A l'habitació on eren hi havia un munt de prestatges plens de llibres. La Blanca es va adonar que al costat d'una de les portes de l'estança hi havia un rètol amb el nom de Mulhacén i a sota una inscripció amb un llenguatge desconegut. El cavall Pont recordà aquestes lletres, ja les havia vist en un altre llibre. Així es van posar a buscar-lo als prestatges de l'habitació. Quan el van trobar, el llibre contenia un mapa. El mapa costava d'entendre i girant i regirant van veure que a la part del darrere hi havia un comunicat d'Hermes, missatger dels déus grecs. On comunicava que havia deixat aquest mapa allà, de part d'Atenea. Segons indicacions d'aquesta deessa de la saviesa, una òliba ha d'arribar al mont Olimp. I tal com indica el mapa, haurà de buscar entre les oliveres que hi ha al voltant del panteó un objecte de cada un dels 12 déus. El cavall Pont i la Blanca agafen el mapa i es disposen a realitzar aquesta nova missió, que esperen aconseguir per aquelles terres mitològiques. Després de molt buscar, Olimp amunt, Olimp avall, els nostres entranyables amics, els subjectes màgics, acaben per trobar. A les seves mans passen del trident de Posidó a les sabates d'Hermes. Pensaven que potser l'aventura acabaria aviat i mira que n'estaven ben equivocats. La Blanca, l'oliva, despistada, va perdre un objecte per camí. Van desfer els seus passos i de sobte els apareix un gat gegant amb un somriure inquietant. El gat obre la boca com si els volgués cruspir. Comença a riure i els diu: Si l'objecte vols aconseguir, hauràs d'esbrinar per què se li diu Montrosa a una muntanya blanca dels Alps. El cavall Pont i l'òliba Blanca, ben despistat, es va quedar, ja que aquesta pregunta molt els va desconcertar.
Pensant i repensant, el cavall Pont va recordar que el seu bon amic Ramon d'algú li havia parlat. Un mà que al Bruce trobaràs. Qualsevol enigma et podrà explicar. L'Òliba i el cavall es van teletransportar amb l'anell d'or que havien guardat i al món més alt d'Europa van arribar. A la falda del Bruce van trobar aquest mag, anomenat Aaron, que un nou repte els hi va proposar. Si al cau d'aquest nom voleu esbrinar, haureu de pujar dalt de tot i després baixar. Una ploma de l'Òliba deixar i un pelteu us donar. Que fàcil van pensar. Així que l'Òliba i el cavall en marxa es van posar. Camina que caminaràs i vola que volaràs van arribar al cim de l'Elbrus. Un cop allà van veure una roca amb una inscripció que deia: deixa que els subjectes i els teus enigmes esbrinaràs. Van posar la ploma i el pèl i de sobte va aparèixer fum en la cara del mag Aaron i els va dir: No se'ls diu així perquè quan el sol reflexa es torna rosa. Els dos amics curters van baixar i els raigs de Zeus van trobar. Quan els van agafar un flaix de llum, els va enlluernar i de cop i volta a un llac preciós van arribar. Molt desconcertats, no sabien on estaven, però de sobte un drac va aparèixer i els va dir: esteu a Escòcia, al llac Ness. Jo sóc el guardià del monestir. Si l'objecte típic voleu aconseguir, la muntanya de Nevis haureu de pujar i tocar els instruments abans que s'acabi el dia. Quan a Bennevis van arribar, es van jugar molts instruments. Una arpa petita, una gaita, una flauta i d'altres elegants i nàutics. El cavall Pont i l'Òliba Blanca van decidir agafar la gaita i la van tocar. Unes notes van començar a sortir i el camí els va ensenyar. Volant les van seguir i van arribar a la muntanya de Jungfrau, situada a Suïssa. Van pujar fins al cim i van poder recitar les segones melodies. De cop, un mag va aparèixer i va dir: si les últimes notes voleu trobar, a la muntanya d'Usba haureu d'anar. Usba era una muntanya situada al Caucas, a Geòrgia. Era molt alta i feia molt fred. Quan hi van arribar es van trobar amb una tempesta de neu i vent que els impedia avançar. Per sort, enmig de les roques van veure una cova i s'hi van arraserar. No esperaven veure el que van trobar. Un home s'escalfava al voltant d'una foguera. Els va convidar que entressin i compartessin el seu foc. Aquell vellet era un antic monjo del monestir d'Usba, que tocava molt bé un instrument típic d'aquelles terres, el tar. Mentre el tocava una melodia preciosa, el cavall Pont i l'Òliba Blanca li van explicar les seves aventures i l'home els va proposar fer un intercanvi. Ell els donaria el tar a canvi d'alguna cosa que ells tinguessin. Així que li van donar l'anella d'or perquè pogués volar per la muntanya d'Usba lliurement. Quan va parar la tempesta, els dos amics es van despedir del monjo i van sortir de la cova amb un objecte típic més al sac. Cansats de tant volar, l'Òliba Blanca i el cavall Pont van decidir parar, descansar i fins i tot repensar quines noves aventures podien començar. El cavall Pont, però molta sort no tenia, i va decidir comprovar com sonava aquest instrument tan peculiar que el monjo d'Usba els hi havia regalat. Les seves peülles va preparar i el tar va començar a tocar.
volta, un cop de màgia va succeir quan una pols de colors els va començar a embolicar i a tapar de cop i volta. L'òliba es va despertar i ella i el cavall i l'òliba d'un bon glob es van teletransportar quilòmetres i quilòmetres, van recórrer i a un nou indret van arribar. A Sicília van aterrar a una gran muntanya triangular. Van arribar i amb una guardiana de nom Ed es van trobar. Aquí no podeu passar, si no el caem no s'enfadarà. El cavall Pont i l'òliba blanca començaven a pensar que molt i molt aquesta aventura se'ls estava complicant. Què hem fet nosaltres per tenir tant entrenant-se el cavall Pont, però no es va voler desanimar molt més i li va proposar a l'òliba blanca marxar per tal d'evitar que el volcà erupcionés. No obstant això, de cop i volta els ulls de la Blanca van veure com de cim de volcà començaven a sortir esponges de foc. I sense pensar-s'ho gaire van sortir volant. Volant? Ui, però si el cavall Pont no té ales, com ho van solucionar? Doncs l'òliba blanca era gran i forta i va agafar amb les seves urpes el cavall Pont i van marxar d'allà a més poc que pressa. Clar, no va passar gaire temps que la pobra òliba blanca començava a cansar-se, però no podien parar perquè sobrevolaven el mar. Tot d'una, quan gairebé no podia més, van veure un triangle blanc enmig de la foscor. Era el Mont Cistela nevat. Al límit de les seves forces van poder arribar i aterrar. Allà fa molt fred. Van córrer per amagar-se a una cova. Era molt profunda i forta. Formes gegants. Va dir, aquí no podeu passar. Han dit 3 dracs immensos. Trobant un molestís. És un puntat màgic. Podran passar les persones de bon cor. Toqueu la runa i si posen lila podeu passar. Tocat la pedra i quan han obrit els ulls estaven a la muntanya de Matagalls. Al cim del Matagall, en on hi havia una creu clavada, estaven buscant com arribar a la muntanya Montserrat. Tan cansats que estaven que es van dormir sota de la creu. I van tancar els ribafors i van desitjar anar a Montserrat. Abrien los ulls i estaven en la muntanya Montserrat. I quan van pujar a dalt, havia una boira més espessa que no les deixava seguir el camí. Havien posat les ulleres màgiques però tampoc no veien res.
van sentir un nen cantant i van seguir en camí abans llegar seguint la seva veu, van arribar a dalt. Van travessar una cova, estava molt fosca i estava plena de ratpenats. Per un pont molt estret i molt perillós que quasi no cabia el cavall. A dalt al monestir van trobar un monjo que els va donar la partitura. Era l'objecte que estaven esperant. Estava molt ple. Ara ja el tenien el sac ple. Ja podien marxar. El cavall Pont s'ha encontrat una costera que se l'ha menjat, tenia gust de xocolata i ha arribat a la muntanya del Canigó. Un cop allà, el cavall Pont va començar a buscar una tulipa. A sota terra, què va buscar? Pedretes i... I què va trobar? Una tulipa. I aquesta tulipa va començar créixer i baixar. I el cavall Pont pujava i baixava d'aquesta font. Quan va arribar a dalt, es va trobar una moneda i se la va i estava molt bona. El cavall Pont a viajar cap a la muntanya de Pedraforca. allà. Va tornar a buscar intentant tornar a casa. Volia tornar a casa perquè no trobava Menjar. I tenia molta Gana. Va anar Caminar. i es va trobar Un llac molt gran i un vaixell de... En aquest vaixell tenia moltes coses per poder passar la nit. Una mica de... un pijama, menjar, una... Una hamaca, unes mantes i un... Durant tota la nit va estar mirant les estrelles i la... con el telescopi. I va trobar un Tesor. Tos d'or. ple de... I 3 monedes. Cavall Pont va quedar molt i molt sorprès al veure aquell tresor ple de monedes. Hi havia moltes monedes. Què va fer el cavall Pont? Que se la va menjar. Va agafar una moneda i se la va menjar. I de cop i volta, on va aparèixer? Màgia! Per màgia, on va aparèixer? A quina muntanya? La muntanya de la Mona. I a aquella muntanya de la Mona es va trobar un gos que era tot de xocolata. Tot ple de xocolata. Els arbres, quin més hi havia de xocolata? Els animals.
plantes... I què va fer Cavall Fort? Va començar a menjar tot que va menjar. Va menjar tanta xocolata que li va fer mal la panxa. I què va fer? Ai, que mal la panxa, ai, que mal la panxa. Es va engreixar i què li va passar? Va començar a sortir volant cap a on? Cap al cel, amunt. I va tocar les núvols, i ningú mai més va sentir res del Cavall Fort. I vet aquí un nen, i vet aquí una